Hola, bones, sóc l'Alba Fernández Cofí i l'Eva Fernández, som bessones i fa un temps, fins ara, que estem fent un curs d'auxiliar d'administratiu. Ara, doncs, també a part d'això, els dimarts i els dijous fem pràctiques. Hola. Hola, estic aquí fent pràctiques a l'Acadèmia Marta els dimarts i els dijous de 9:30 a 1 i ara m'han pillat aquí que començaré a fer fotocòpies i m'agrada molt perquè aprenc a fer coses noves. Molt bé, us deixem treballar. Gràcies, adeu. Ei, hola, soc l'Eva, estic aquí a la New School fent pràctiques amb l'Anna, que aprenem a posar notes a la gent, als cursos d'informàtica i de comerços, fem documents, triturem papers, canegem, espero que vagi bé, us hagi agradat. Continuo treballant, adeu!